A partir del 25 de juliol, José Almendros, Juan Antonio García y Nacho Tormo recorrerán a peu 420 kilómetros, la distancia que separa la Puerta del Sol en Madrid d'Enguera. Un repte solidari equivalent a 10 maratons que es faran en una setmana. El que anem a fer a partir del dia 25 que és una aventura solidària que ens portarà des del quilòmetre zero de Madrid, de la Porta del Sol, fins a Enguera. Són 400.000 quilòmetres, són 10 maratons, a realitzar en 7 dies. La idea és eixir al matí, sobretot per evitar les hores de més calor. Eixir a les 5 del matí, llançar-nos a les 4. Bueno, jo a les 4 soc un poc més lenta per arreglar-me i els meus companys a les 4 i quart. Són un poc més ràpids. I a les 5 estar en marxa. Més que res, pues, que tenim experiència també de les carreres de llarga distància. Si hi ha és un prou mental això. Si tu les hores que corres a la llum de la lluna, quan deixes el sol, pareix que comença la carrera en aquest moment. I són hores que ja l'has guanyat i quilòmetres que ja l'has guanyat al dia a dia. I també per evitar les hores de més, per arribar de 5, que calculem ser unes 8 hores més o menys cada etapa, per arribar a la 1 al lloc per a descansar, perquè el dia següent toquen 60 km més. I evitar les 2, les 3, les 4, que són les hores de més calor, i allà, d'allà cap ací, no crec que n'hi hagi massa sombra. La manera de preparar aquest repte, a causa de la confinació, no ha sigut la més adequada. Físicament anem una miqueta justets d'entrenament, les coses com són. No estem en el millor moment nostre de forma, que hem estat a 3 anys a lo millor per a preparar alguna cursa més llarga. Se prepara en el confinament a través d'aplicacions de Zoom. No es coneixes l'aplicació de Zoom, que pues, hem fet entrenaments conjunts, cada un des de casa treballant la força. Després cadascú feia el que podia al nivell aeròbic. Jo, per exemple, no tinc ni bicicleta, ni tinc cinta de córrer, ni tinc res. Pues, jo vaig comprar una comba i jo botava la comba. És un exercici que gasta molt de la boxa per guanyar resistència també. I pues, jo botava la comba, cada un feia el que podia. I sí que de veres que no m'està parat durant el confinament, però ja et dic que una bona preparació pues, se fa des de 4 mesos abans almenys per a preparar una cosa com aquestes. Els diners recaptats en el repte solidari seran entregats a la lluita contra la Covid-19. Pues, pot col·laborar de tres formes realment. Pot col·laborar econòmicament a través del número de compte de l'associació. Nosaltres després farem una transferència directa al Consell Superior d'Investigacions Científiques i també a través de Bizum, és més que res per facilitar les coses a la gent. La gent jove, sobretot, i gent que no és tan jove també, que es maneja molt bé els telèfons, sap que en un simple clic pot col·laborar. Res, lo mínim. Al final, el que li he dit és l'associació i les donacions, per poc que pugues donar, tot suma al final. I també, este repte, perdona, està obert també per a la participació de tota la gent. Si compensarem les rutes en el nostre Instagram i el nostre Facebook, qualsevol persona que vulgui unir-se i fer un tros d'etapa amb nosaltres serà benvinguda. El dia 31 de juliol esperem que els tres esportistes valencians arriben triomfals a Enguera.